La majoria d'usuaris de la pista d'accés a Fontalba són foranis. L'Ajuntament de Queralbs, propietari de la via, entén que interessa que vingui gent de fora, però també considera que hi hauria d'haver un retorn al territori. El consistori és partidari d'impulsar un procés participatiu perquè els vilatans puguin opinar sobre quina seria la millor fórmula. Són els queralbins i les queralbines que han de donar també la seva visió i a partir d'aquí doncs, ja veurem. Perquè, a més, això ja és l'opinió, és que qualsevol cosa que es faci no és que l'any que ve la canviarem perquè no ens ha agradat. És a dir, quan decidim el que fem ha d'estar ben pensat, ben valorat i veient també molt bé totes les conseqüències que això pot portar per tothom. Fa temps que l'Ajuntament, el Parc Natural i Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya han consensuat la voluntat de realitzar un estudi que determini quina seria l'opció més viable, entre elles fer pagar els visitants. Tancar a baix, buscar un aparcament gran per poder acollir doncs, els vehicles i a partir d'aquí fer pagar la gent, posar una persona doncs, de control de barrera i un servei de taxis. Si això doncs, donés per pogués haver un parell o tres de llicències aquí per poder pujar la gent, doncs seria fantàstic perquè donaria vida al poble Queralbs. Però tot això encara està a les beceroles i s'ha de treballar. Els responsables del Parc Natural preveuen començar a planificar activitats a finals de juny, sempre amb la premissa de garantir la seguretat de tothom. L'evolució del desconfinament determinarà si es poden tirar endavant o no.